Hola a tothom, sóc en Jordi Casas i us parlo des d'Olius, al Solsonès, a Consciència, just aquí al mig del bosc, on avui volia fer-vos una reflexió, per a mi, de les avantatges o dels beneficis que ens dona el bosc, o que ens pot arribar a donar el bosc. Jo sóc d'un entorn rural, de pagès, i sempre havia vist el bosc com una eina productiva, però en el pas dels anys arriba un moment que li veus una altra dimensió del bosc. A part de trobar-hi llenya o bolets o treure'n alguna necessitat coberta, també pot ser un gran sanador pel nostre cos, ànima i ment. Per mi és molt més prolífic fer una caminada pel bosc que potser estar sentat i meditant en posició estàtica. És a dir, per mi, caminar pel bosc és una meditació activa. Et permet desconnectar de la ment, deixes que la calma i l'entorn, el silenci, tenim avions també que passen, estem en una societat moderna, doncs ens ajuda molt i ens permet, en el meu cas, veure-hi més clar a vegades, poder analitzar una situació, veure una emoció i trobar moltes vegades respostes a preguntes que el dia a dia no ens deixa per la voràgine que tenim. D'aquí, d'aquesta situació, és quan neix el que és el balneari de consciència. Tenim els balnearis d'aigua, amb aigües termals fantàstiques, amb uns beneficis increïbles, però també crec que una passejada pel bosc també és un balneari, i és un balneari de presa de consciència. És un balneari, de fet, hi ha aquesta tècnica de banys de bosc, que hi ha molta gent professional que s'hi dediquen i que en saben moltíssim, però jo crec que, com sabeu, a mi m'agraden les coses simples i senzilles, tots ho podem aplicar i tots ho podem sentir, perquè al final realment és deixar que la ment quedi quieta una estona, deixar que aquest entorn ens calmi, ens assereni i ens permeti, a vegades, prendre consciència de coses, d'indagar una mica del per què, o el per a què, més que per què, i per mi aquí en aquest entorn és on es fa. Llavors, a Consciència, a la vora, tenim aquest bosc fantàstic, aquest planell, que caminant per aquí és on jo personalment puc guarir-me d'algunes de les coses que m'afecten al meu dia a dia. I per això ho volia proposar-vos, perquè sapigueu aquest balneari de consciència, per si us interessa algun dia de provar-ho acompanyats. Per mi, si em deixeu que us acompanyi, ho podeu fer vosaltres pel vostre compte. Possiblement molts de vosaltres ja ho feu, la natura, el bosc, el silenci, escoltant, segurament ja ho poseu en pràctica. Però a vegades que algú ens pugui acompanyar, que ens pugui fer a vegades una reflexió, ajuntat amb tots aquests treballs que vaig publicant de consciència crística, de com cuidar-nos, de la salut, d'aquesta presa de consciència, de l'energia, per què no? És a dir, per mi és tot un paquet de coses que donen molt de sentit a aquest balneari de consciència. Per tant, si us ve de gust, ja sabeu que aquí, al Solsonès, tenim un balneari de consciència a la vostra disposició per si us és útil, i si no, a qualsevol lloc que vosaltres us ressoni, qualsevol bosc, espai de natura que us ressoni, també és el vostre balneari de consciència. Gràcies pel vostre temps.